Nosaltres continuem ara i ara anem a fer un poc d'exercici, anem a fer gimnàsia rítmica de la mà del Club Sueca de Sueca. Tenim així la seva tècnica, Maria José Moreno. Què tal, com estem, Maria José? Hola, bon dia, molt bé, gràcies. Bon any, eh? Bon any. Sí, este any ha sigut fantàstic. Ah, sí? Doncs pues ara per el 2020. Sí. Bueno, quines previsions teniu per a este 2020? Estàvem comentant així a petit comitè, no?, darrere de càmeres, el tema dels xiquets, i hi havia més xiquets, i n'hi havia algun, no? Estàvem parlant un poquet ahir, que encara pareix que siga un poc de tabú per als xiquets, en lo xulo que és i en l'elasticitat que s'agafa. No, en altres pobles els va molt bé, però no sé per què, en Sueca no... Teníem un xiquet que va vindre a l'intensiu al campus aquest estiu, fantàstic, li encantaven els aparatos, corporalment va fer coses millor que inclús que xiquetes, que portaven ja algun parell d'anys. Sin embargo, a l'hora d'iniciar el curs, la seva prioritat ha sigut el karate i no la rítmica, però que sí, que estem en clara esperant a xiquets. Que això està molt bé. A més, la gimnàsia rítmica té uns beneficis enormes en quant a elasticitat, beneficis per tot el cos, maneges tot el cos... Sí, i també que té... Jo també sempre dic que com circula tant la sang i l'oxigen, totes les malalties se van entès. I també obri la ment. Són les xiquetes que fan deport, a part de tindre una alegria extra, que sempre notes la gent que fa deport, que té un poc més d'alegria, és la meva sensació. No sé si és per el que se segrega al fer deport, i també tenen més capacitat d'organitzar-se per el temps, de fer els deures, no perdre el temps. Molts, molts beneficis, sí. És veritat. Quan vas a veure una exhibició des de fora, igual ho pots veure complicat, però tot és constància i disciplina, no? Sí, sí. Sí, jo crec que n'hi ha un alt percentatge de que tu tingues unes qualitats innates per fer gimnàsia rítmica, llavors tot va molt a pressa, però l'èxit i la garantia de l'èxit és la voluntat, la disciplina i el treball. I estar sempre treballant, no, perquè no tinguis aquestes qualitats extra, no sigues capaç de fer gimnàsia, al revés. L'èxit, perquè n'hi ha molta gent que fa gimnàsia en moltíssimes qualitats i després, a l'hora de la veritat, no... Es falta post-treball, més disciplina, un poc de cap, no sé... És cert que aquest esport és molt competitiu, de què se va a competir, me refereix, però bueno, se pot practicar simplement per fer exercici, perquè com veig, esto ya es saludable. Exacte, i això és l'altra opció, o sea, fer deport no té per què ser fer deport a nivell competició, pot ser també a nivell competició segons el teu nivell, no tens per què aspirar a anar a un absolut o a un... però que se pot fer deport sense competir, exactament, claro. A més, és molt... Se treballa també molt l'equip, el de treballar en equip, perquè també se fan molts exercicis en equip, tenen que estar concentrats a l'hora de passar-se el baló o els aros, etcètera. Sí, o inclús la coordinació de votar una a l'altra. Exacte, són el que tu has dit, col·laborar, col·laboracions que tenen que estar supercoordinades, quasi que adivinar-se, però d'això també es treball. I sincronitzar-se d'anar a l'hora i tal. I això és treballs en equip, també necessiten de la seva disciplina, de dir, no vaig a fer el que em dóna la gana, estic en les altres i tinc que esperar i mirar i compenetrar-me i col·laborar perquè no n'hi hagi cap ningú accident, no puc passar antes que l'altre, entropessar-me i així, sí. I això t'ajuda en la vida, perquè t'ajuda a ser pacient, a mirar per els altres, també. Empatitzar el paper de l'altre, ficar-me en el seu lloc, clar. Sí. És molt de treball. És complicat perquè moltes vegades quan tires el baló que el tiren allà dalt, i peguen voltereta, fan pirueta, fan de tot, i acaben en el baló en les mans. Qui diu baló diu qualsevol altre complement. Exacte. Sí, això que tu estàs referit són els riesgos. Els riesgos vol dir que tu has de fer un gran llançament perquè et dona temps a fer diverses perdre de vista la pilota en inversions, ja sigui en l'eix horitzontal o en l'eix vertical, al revés ho he gesticulat. Però, clar, això són riesgos que és difícil, però també se practiquen. Tens que tindre pues, una certa altura, coordinar bé el que vas a fer baix el vol de l'aparato,
perdre-lo de vista, arriesgar i invertir i tot això després, si li apliques uns certs llançaments o unes recogides extra, va bonificant tot el que tu facis de més. I te dona seguretat en tu mateixa, perquè saber que quan acabes de fer el teu exercici, l'aparato va estar en les teues mans, o sí, en els peus, sí. O on tinga que caure. Sí, se repeteix tantes vegades que ja inconscientment, automàticament, tu ja saps que t'ha de vindre, a on l'has de tirar, sense pensar-ho, és com conduir. Al principi estàs pendent del canvi de marxes i tal, però després ja pots conduir i parlar i fer les coses alhora, no? Entonces, això requereix molta pràctica. Sí, sense donar-te compte, arribes al puesto i dius, com ha arribat? Requereix molta pràctica. No sempre és bé, perquè a lo millor t'he xuat una mala passada al nervi, tot ese, anat, no has bloquejat la muñeca i t'has anat un poc arrere i no t'ha vingut en el punt exacte, però sí, requereix pràctica. I al final se fa quasi que en el suïs tancats. Quina és la edat perfecta per a iniciar-se en la gimnàstica? Perfecta, perfecta no n'hi ha, exacte. Edat perfecta no n'hi ha, el que sí que estem tots d'acord que quan antes millor. Antes vol dir que quan una xiqueta ja tinga les capacitats de coordinar-se, d'aguantar-se quasi en peu, xuant, pot començar. Si pot començar als 3, 4, jo preferiria als 4 que als 3, perquè n'hi ha moltes xiquetes que als 3 encara estan un poc, però si n'hi ha un grup de 3, estupendo, xuant, estirant, se pot començar perfectament als 3. Als 3 anyets. Però que si n'hi ha alguna una persona que és més major i té 7 i diu ja he fet tard, no, això no és de veres. Si tu tens 7 o 8 i vols iniciar-te, no és edat perfecta entre les 3. O sigui, si tu tens 7 pots començar i progressar. Progressaràs més a pressa que la de 3, segurament. I a quina edat és l'adequada per a començar a competir? O veus, clar, perquè són xicotetes, jo pense que en 3, 4, 5, 6 anyets són xicotetes i estan començant, però jo pensé des de fora, com a espectadora. Com a espectadora depèn de l'entrenadora el que vega en la nena. Si una nena xicotigua fa cas de lo que li dius i és capaç de seguir sense parar o apoyant-se en tu en algun gesto i pot competir, da igual l'edat de competició. Sempre es començarà pues, en la categoria baby o en la prebenjamín, i començaran en competicions pues, que no, a lo millor el cronometratge no és d'un minut i mig, és d'un, saps? Entonces pot començar, si la xiqueta pot, és capaç, perfectament, als 3, 4, 5. I com se les pot motivar? Ai, això és molt difícil. N'hi ha una bona col·laboració entre la família, que són els papàs els que les acompanyen, les duen, això és molt sacrificat, entonces si el papà ho fa en ganes, contagia aquestes ganes, és molt de sacrifici per a les famílies. Després la mestra té que estar constantment fent el reforç positiu, o sea, lo mal pots corregir-ho, però no pots machacar que està mal. Sempre tens que incrementar el bé, molt bé, o això està bé, però pots fer-ho millor. Com, no sé, la família, els pares, els amics també fan molt, perquè si tu cuides de que la teua amiga pues, avui no pot anar a fer el deber perquè, o un treball, canviem el dia perquè t'entrene o el que siga, entre tots, és una cosa d'entre tots, perquè la xiqueta se motive i vulgui continuar. Després està el vestuari, perquè per a cada competició, actuació, etcètera, està el vestuari. Sí, el vestuari ha arribat una època que ja anem totes com si anàrem de gala, de toreres, que dic jo, quasi. Antes era molt més senzill, o sea, competir... Exacte, no requeria tanta, però clar, les modes i la tele i les modes i el que totes volem estar així de guapes com les de la tele fa que n'hi hagin imitacions i que vulguem estar i estan realment guapíssimes. Però des de la roba hasta el maquillatge, exacte, el moño. Exacte, són modes, cada any canvia de moda el mallot, pues a lo millor este any s'estila menys la falda o antes s'estilava més la falda o ara és un trosse de tul, però el que sí que la constant és els esbarosquis, el brillo. Però és car, un mallot és car, però n'hi han de tots els preus i és assequible. És assequible, o sigui, no fa falta que siga un Swarovski real, d'aixòs que brillen, n'hi ha imitacions i coses que, per començar, està molt bé. A més, sé que, per almenys a nivell de gimnàsia, quan se fa algun
de fi de curs o alguna exhibició o algo, les mares se fiquen a cosir. Pues anem a fer. Pues vinga, si se de Frozen, sí, de Olaf. Però com totes les coles, tots els finals dels curs dels coles funcionen així, inclús les falles, els playbacks i tal. O sea que cosir moltes vegades les mares es toca currar, sí. Així no és. Pues no sé si vols afegir alguna cosa més. No res, dir-vos que l'any passat va estar fantàstic perquè comentàrem aquest estiu que m'on anàvem, estàvem preparant un conjunt cadet per anar-me'n al campionat d'Espanya. Cert. Sí, i ho feren molt bé, tinguérem alguns fallos i no passàrem, però molt bé. I després tinguérem l'oportunitat de repetir en Bilbao, en l'Euskal Gym, que era un reto per a nosaltres anar, se ho passaren fantàstic, des del viatge en l'autobús fins allí. I l'actuació va ser fenomenal, ens puntuaren superbé, els que molt millor que així en València, des de luego, però després tingueren la grata experiència de veure les gimnastes russes, va ser espectacular el viatge, les companyeres, les mares, una experiència per repetir. I després pues, hem seguit col·laborant en les cabalgates de Sueca, participem en les nostres festes com a associació i molt bé, ho han fet molt bé. A part de gimnàsia, pues, també participem. I este any també anem a continuar en els campionats de nacional, que ja els tenim ahir, la setmana que ve no l'altra, no l'altra. I res, a treballar en espera de més xiquets i... No sé, i en espera de més èxits. De més èxits, clar que sí, clar que sí. I jo t'espero que me comptes coses com aquesta que m'acabes de contar, perquè al final sempre se trau algo positiu de tot. Sempre, sempre. Moltíssimes gràcies, Maria José, ha sigut un plaer de nou. Igualment, gràcies. Gràcies a tu. Ara nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida, no se'n vagin. Recorde que tenim el nostre Facebook perquè pugueu escriure, comentar el que vulgueu i al final del programa nosaltres el llegim. Fins ara.